La vaga general convocada aquest divendres 18 d'octubre per Intersindical Confederació Sindical Catalana i també la Intersindical Alternativa de Catalunya tindrà un alt seguiment a les nostres comarques. A la capital d'Osona, molts comerços adherits a Vic Comerç participaran en l'aturada de país com a rebuig a la sentència del Tribunal Suprem per l'organització del referèndum de l'1 d'octubre. Doncs mira, sí, ens adherim a la vaga com a forma reivindicativa i com a mostra de solidaritat amb tots els afectats, que són molts, i en conjunt som tots. Mira, ho estem vivint. Aquí jo estic molt orgullós de Vic i de la seva població, perquè ho estem vivint aquí d'una forma, trobo que molt civilitzada i molt pacífica, i em sap més greu pels aldarulls que es veuen a la nit, que no reflecteixen el que en realitat la gent vol demostrar, que és desconformitat amb la sentència. Les fórmules de la manifestació violenta, jo personalment no hi crec gaire. Evidentment que m'afegiré a la vaga. El motiu de la vaga, doncs, és evident. La injustícia que s'ha produït amb la sentència contra els nostres presos polítics i, en general, el clima d'agressió que patim els catalans des de fa un temps per l'estat espanyol. Crec que és un motiu suficient com perquè tots plegats anem a una vaga contra aquesta situació tan injusta. Jo faig la vaga perquè jo espero que això vagi a millor, no a pitjor, i entre tots hem d'estar units, perquè el problema és la unió i és on està la força. Llavors jo comparteixo això, la unió. I entre tots, si tanquem tots i estem tots a fora, pues hem de fer que això vagi millor per un futur pels que venen darrere nostre. Molts d'aquests establiments ja van fer vaga el passat 21 de febrer per l'inici del judici als líders independentistes. Aquest divendres, grans empreses com Bonpreu també participaran en l'aturada general. La cadena de supermercats cessarà totalment l'activitat, segons han emès en un comunicat. L'arribada a Barcelona de milers de participants en la Marxa per la Llibertat concentrarà ciutadans d'arreu del país a la capital catalana. Una manifestació que es preveu tensa, després de tots els altercats que hi ha hagut aquests darrers dies entre protestants i agents dels cossos policials. Jo crec que la situació de resistència que portem els catalans és una resistència pacífica i que evidentment s'han produït alguns aldarulls que crec que no ajuden en res a la solució, a la nostra solució, que és la independència. Tot està bé, però jo considero que s'està anant una mica amb agressivitat i això no quedem gaire bé. Llavors és preocupant. Les coses podria haver fet igual, però sense tanta agressivitat. Jo crec que això s'està anant una mica fora. Tothom ara estem una mica malament, amb mal sabor de boca. L'administració, els hospitals i Renfe han fixat serveis mínims, així com també les escoles i instituts de la comarca, alguns dels quals n'ofereixen des de dimarts.